Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ara és el torn del portaveu de Tots Som Sant Feliu, Jaume Manyoses, a qui donem la benvinguda a Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jaume. Molt bon dia. Jaume, el ple de juny començava amb un minut de silenci per les víctimes de violència de gènere, amb tots els regidors i regidores del consistori, amb la companyia del Consell de Dones, on es denunciaven les tres últimes víctimes assassinades a Catalunya i, a més, encara més, el dilluns també es va fer un altre minut de silenci per aquestes 24 hores tan negres, no?, d'aquest cap de setmana, que amb aquest assassinat de quatre dones i dues persones també menors d'edat, violència masclista i violència vicària. És del tot necessari condemnar rotundament aquests fets, eh?, de manera àmplia i contundent, no? Sí, sí, exactament. És necessari, des del ple municipal no ens en cansarem de fer-ho, i el que és molt important és que és un tema que repetidament es va produint, però que és molt important, doncs, que no ho normalitzem, que és una situació que no s'hauria de produir i que hem d'estar, doncs, denunciant constantment. Uh-huh. Anem a l'ordre del dia del ple. El ple va incloure mocions locals, també concessió de subvencions, però podem dir que el pes del ple va recaure en l'aprovació del Pla d'Actuació de Mandat, el PAM, el conegut com PAM, i el Pla d'Inversions Municipals, el PIM, de la legislatura actual 2023-2027. Com dèiem, el Pla d'Actuació del Mandat 2023-27, aprovat al ple de juny amb els vots de l'equip de govern, està presentat, té com a base un acord de govern entre el Partit dels Socialistes de Catalunya, Tots Som Sant Feliu i Veïns per Sant Feliu. Com valora aquest PAM que s'ha presentat finalment? Bé, el Pla d'Actuació del Mandat que s'ha presentat, lligat amb el Pla d'Inversions del Mandat i també lligat amb el Pla d'Acció de l'Agenda Urbana, de fet, són tres punts que s'enllacen entre ells. Aviam, és una aposta molt ambiciosa del govern municipal. Una novetat important és que el PAM no va per un cantó i l'agenda urbana, el pla d'acció de l'agenda urbana va per un altre, sinó que hi ha hagut un esforç molt important per poder enllaçar les dues coses. El PAM i el PIM ja habitualment doncs, van no, el PIM desenvolupa, no?, les accions del PAM. Desenvolupa les accions del PAM que requereixen doncs, d'una inversió, no?, però l'agenda urbana, que són els nostres objectius de desenvolupament sostenible amb les accions que hi van lligades, doncs van coordinats amb el pla d'acció del mandat per tant que no siguin dues coses doncs, que una vagi per un cantó i una vagi per l'altre, no? Que és un esforç important. Hem de destacar doncs, que el pla d'acció del mandat és un pla d'acció a proposta del govern municipal conformat per les tres forces polítiques que deies, fruit de l'acord de les tres forces. Hem de destacar també com a molt important que és un pla d'actuació del mandat doncs que no és simplement una proposta política, un brindis al sol, sinó que tècnicament doncs, se n'ha avaluat la viabilitat, no? S'ha donat d'un contingut tècnic per tal de que no féssim una proposta doncs, que fos irrealitzable o que se n'anés del que és la ciutat, no? Per tant, és important, és un pla d'actuació i un pla d'inversions que venen en un context, en un moment clau per Sant Feliu. No? Sant Feliu estem en ple soterrament, tenim un quilòmetre i mig de la ciutat doncs, obert, amb gran transformació, que està en la fase doncs, ja de... Anem ja amb la compta enrere de cara a finalitzar el que és l'obra ferroviària, però clar, un cop feta l'obra ferroviària tindrem... El que canviarà és que tindrem el tren passant per sota, però sobre... s'haurà d'urbanitzar, no? Exacte, tota hi haurà una llosa a sobre. S'haurà d'urbanitzar carrers, hi haurà el desplegament del tramvia per la ciutat... Ve la part més urbana, no? Exacte, i això requereix doncs, que el pla d'actuació del mandat i el pla d'inversions del mandat doncs, donguin sortida això, entre altres coses, perquè la ciutat no és només aquest quilòmetre i mig del soterrament, sinó que hi ha moltes altres necessitats que també el pla d'acció del mandat i el pla d'inversions del mandat aborda. Bueno, en total hi ha 224 actuacions, com deies, Jaume. Exactament, evidentment, sí. La reordenació de la cobertura al soterrament és clau, però també hi havia altres, com l'ampliació del complex de piscines, amb una nova piscina de competició. Hi ha moltes actuacions. No sé si vols destacar alguna més. Bé, jo t'ho destacaria potser més transversalment. Uh-huh. El que busca també el pla d'actuació del mandat és la cohesió, per un cantó, la cohesió de tota la ciutat. Tenim l'oportunitat per cohesionar Sant Feliu, però per l'altre cantó busca també l'activació de la nostra ciutat, que sigui una ciutat activa, que sigui una ciutat atractiva per l'activitat, no?
Tenim els ulls posats també amb la cimentera Sanson. La cimentera Sanson doncs, porta molts anys sense activitat i és un espai d'oportunitat per a la ciutat que el govern municipal doncs, hi tenim bueno, colze a colze doncs, perquè s'hi pugui realitzar una nova activitat amb valor afegit per a la ciutat. També recordo que l'alcaldessa, quan va fer menció d'aquest pla d'actuació de mandat del PAM, parlant de com es donarà compliment, no? Perquè ara és una declaració d'intenció, no és una fulla de ruta, per dir-ho així. Exacte. Però la idea és que a partir de 2025, cada any, es faci una valoració del que s'ha impulsat, del que s'ha fet, del que s'ha acabat. Aquesta seria la planificació sí, prevista. Sí, exactament. Aquesta és una de les novetats també que incorpora aquest nou pla d'actuació del mandat. Sí, sí. Uh-huh. Molt bé. Doncs, com dèiem, això és el pla d'actuació del mandat, que està lligat, inevitablement, a un pla d'inversions. Es parlava de que aquest pla d'inversions de mandat compta amb 22 milions d'euros que el govern espera poder anar augmentant, no? Amb fons d'Europa, suposo. Sí, això és un punt de partida, però clar, el finançament durant un mandat va lligat amb fons europeus, va lligat amb fons de metropolitans, uh-huh. va lligat amb acords que puguis establir amb altres administracions com l'Estat, la Generalitat, la Diputació. Per tant, és un pla, però és dinàmic, o sigui, no és un punt i final, sinó que és un punt de partida, un punt de començament. És un document viu, deia el Javier. És viu, exactament. Diu això, eh? És un document viu, no? Sí, diu el Javier Molina. És viu, dinàmic, és una bona forma d'expressar-ho, sí, sí. Molt bé, doncs anem a repassar les mocions que es van presentar al ple. La sessió plenària, per exemple, va comptar amb una moció. Recordem que celebrava un dijous i divendres celebrava el Dia Internacional de l'Orgull, LGTBI, i va veure una moció per part d'entitats de LGTBI de Sant Feliu, que defensen els drets del col·lectiu, Violeta, Tiresias i Transbaix Power Roses, que era una moció d'adhesió al manifest per l'Orgull 2024, i amb aquesta moció es demanava fer unes jornades de sensibilització a la comunitat educativa, no?, per recordar que la diversitat ens enriqueix com a societat. Tothom va votar a favor, sí, excepte Vox, que això és un altre tema. Exacte, però és important que dies com avui, doncs, on la discriminació al col·lectiu LGTBI, fins i tot aquí a casa nostra, com arreu del món, doncs, no està assolit. Per tant, és important doncs, continuar i seguir apretant en aquesta direcció. La Junta de Portaveus també va portar al ple tres mocions més. Totes tres van ser aprovades per unanimitat. La primera era d'adhesió al manifest elaborat pel Consell de la Gent Gran de Catalunya amb motiu del Dia Mundial de la Presa de Consciència sobre l'abús i el maltractament a les persones grans. La regidora de Gent Gran, en aquest cas la Margarita Llongueras, va donar unes xifres esgarrifadores, de gent gran majoritàriament dones, sí, és aquest cas, i dones majors de 80 anys, que pateixen aquesta violència i que no és tan, potser tan visible, no?, quan toca la gent gran, no?, perquè potser ve més de l'àmbit familiar o per la seva trajectòria, per la seva vida, pels seus costums. La gent gran els costa més denunciar que són objectes de violència, no? Exacte, és la dada també més rellevant, no?, la invisibilitat, sí, d'aquest fenomen. Sí, sí. La segona va ser també la declaració institucional de la Federació de Municipis de Catalunya motiu del Dia Internacional del Medi Ambient. I la tercera feia referència, era una moció d'oposició, al tancament i reducció d'horaris de determinats serveis dels centres d'atenció primària. Aquest és un tema que preocupa molt a la ciutadania. Sí, evidentment. O sigui, la reducció de tancament d'horaris doncs, en aquests mesos d'estiu doncs, pot comportar problemes i bé, ens deixa en una situació doncs, fora de servei en uns moments doncs, que el servei és necessari, que és, vaja, per part de l'Ajuntament tenim molt clar, és inadmissible, no es pot produir. I des del govern s'està reclamant això a la Generalitat? S'està reclamant, correcte, correcte. I sí, ja sou optimistes o la cosa està complicada? Bé, no és un fet aïllat de Sant Feliu, és un fet generalitzat. I sembla doncs, que el govern actual de la Generalitat doncs, no vira, no rectifica en aquest aspecte. Seguirem insistint i seguirem apretant, perquè aquesta situació doncs, no s'ho estigui. Pensem en persones amb mobilitat reduïda, no tothom té facilitat, sí, sí, per desplaçar-se a Cornellà, per exemple, o altres. Exactament, exactament. Sí, sí. Molt bé, és un problema que preocupa. Per altra banda, també es va presentar una moció per part del grup municipal, en aquest cas del Partit Popular, per sol·licitar la instal·lació de desfibriladors als centres cívics de Sant Feliu, que es va aprovar per unanimitat. Sí, sí. Una altra moció, en aquest cas, presentat per Sant Feliu Comú Podem i el Partit dels Socialistes, era una moció d'àmbit general de rebuig a les denominades lleis de concòrdia i per demanar al govern
d'Espanya continua aplicant i garantint la llei 20/2022 de memòria democràtica, que va rebre el suport de tots els grups, excepte el vot contrari del Partit Popular i de Vox. Vosaltres vau votar a favor. Sí, una moció, doncs, la que vam votar a favor i, a més, veient el que està passant en algunes comunitats autònomes, doncs, governades per l'extrema dreta, on s'està produint una involució en aquestes qüestions i on s'ha arribat a fets tan execrables com el que va passar al Parlament Balear, no? on es va estripar la fotografia de l'Aurora Picornell, una persona, doncs, que havia estat assassinada pel franquisme. També es van presentar de forma conjunta, bueno, ho feia el Javier Malino com a president d'àrea de la presidència i regidor d'Hisenda Personal i Serveis Generals, 6 reconeixements extrajudicials de crèdit. L'alcaldessa va voler remarcar que, bueno, que a poc a poc van bimbant, no? Aquests, sí. Malgrat que sempre seran necessaris, no? Vull dir, és un recurs que... Sí, la figura del reconeixement extrajudicial de crèdit és una figura prevista, és un instrument previst en l'ordenació, doncs, comptable de l'Ajuntament a nivell d'oficina econòmica. El que és un... O sigui, el problema és que durant el passat mandat se'n va fer un abús d'aquest recurs, no? Està tipificat per unes qüestions molt concretes. Quan surt d'aquestes tipificacions i quan es converteix en una dinàmica habitual és quan això no pot ser, no pot continuar, no? I des de que aquest govern, doncs, està governant la ciutat, doncs es va fer un pla, doncs, per reduir tota aquesta dinàmica, perquè era una dinàmica que portava una inèrcia i això no es canvia d'avui per demà, sinó que requereix temps. També ho enteníem, que el govern anterior necessitava un temps, el problema és que vam estar tot el mandat perquè es produís, i no es va acabar produint, no? Sinó que al contrari es van anar incrementant aquests reconeixements extrajudicials de crèdit. El que ha fet aquest govern és l'actual, és una reducció, i a poc a poc, doncs, anem tornant al que haurien de ser, doncs, les dimensions, les magnituds normals d'aquest instrument. Molt bé, i ja per acabar més coses del ple, bueno, es van aprovar subvencions nominatives per unanimitat a l'Associació de Discapacitats Físics, al Centre Parroquial per al Teatre al Centre, a l'Ateneu Sant Filluenc. I a mi, abans d'acabar, m'agradaria també fer una valoració d'aquests primers 6 mesos del 2024. Ja hem fet 6 plens, no? De gener fins al juny. Quina valoració fa d'aquests primers 6 mesos de l'any? Bé, és la dinàmica, doncs, del propi Ajuntament, del funcionament de la ciutat, no? O sigui, hem començat ja amb un nou pressupost, amb un pressupost, doncs, que ha fet aquest govern. Per tant, estem ja amb la plasmació del que és la forma de governar d'un nou govern municipal que afronta reptes i que, principalment, el que hem estat fent ara, a part de governar el dia a dia, doncs ha estat feina allò, com es diria pagès, doncs de netejar el camp, de llaurar, de sembrar... Era cal posar-se mans a la... De regar per després, doncs, poder en el futur recollir, no? Però és la gestió del dia a dia i preparar el futur també de cara endavant. Aquests 6 mesos han estat... Ara que ja tenim el PAM, no? Que és la ruta a seguir. Exactament, no? És la plasmació del que vol fer el govern municipal. Sí, sí. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Jaume Manyoses, per fer amb nosaltres aquest repàs del ple de juny i fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies, bon dia. Adéu, bon dia.